Per poder traspassar les configuracions relacionades amb els conceptes factorables d'un curs escolar a l'altre, seleccioneu el curs escolar de destí i cliqueu Acceptar. Després aneu al desplegable Curs escolar d'origen i seleccioneu el curs actual i feu clic a Traspassar. En el primer pas seleccioneu els conceptes que voleu traspassar al proper curs. Cal especificar si el concepte és propi de curs o propi de l'alumne, o bé, si no el volem traspassar amb assignació, per fer-ho de nou al curs vinent, triar l'opció de les 3 ratlletes. Els conceptes propis de curs no tenen a veure amb els alumnes en si, sinó amb el curs en el qual estan els alumnes. Per exemple, unes proves de personalitat per l'orientació professional que només han de fer els alumnes de l'ESO. Els conceptes propis de l'alumne són aquells que tenen certs alumnes, no en funció del curs en el qual estan, sinó pel fet de tenir una característica determinada. Per exemple, ser fill de personal del centre o ser família membre de l'AMPA. Quan traspasseu conceptes propis de curs, es mantindrà la imputació dels conceptes sempre i quan el curs següent estigui al concepte. Exemple, concepte, Tax Examen First. Els cursos que hi ha a la definició del concepte són tots els de secundària. Quan traspassem el concepte, haurem d'indicar que és propi de curs, de manera que un alumne que estigui a quart, com que quan el passem passarà a ser de batxillerat i aquesta etapa no ha de pagar el concepte, la imputació no s'arrossegarà en el curs següent. Fent servir aquest mateix exemple, si indiquéssim que és un concepte propi de l'alumne, el sistema mantindrà les imputacions del concepte, fos quin fos, al curs dels alumnes. Quan hagueu acabat, feu clic a continuar. El segon pas serà seleccionar quins imports dels conceptes factorables voleu traspassar al següent curs. També teniu l'opció d'aplicar un augment de la tarifa en el cas que hi hagi. Ho podreu fer indicant el percentatge de l'augment o bé l'import de pujada. Un cop seleccionades les tarifes i fetes les modificacions, feu clic a guardar. Posteriorment, en el cas de voler esborrar un concepte factorable ja traspassat, ho podeu fer des del mòdul de rebuig.